La Charlotte va aprendre a llegir el seu nom en una tomba. Benvinguts a Tast de Lletres, el programa cultural online de Canal Arc Televisió, un programa que avui dedicarem a David Fuenquinos. I començarem parlant d'aquest autor. David Fuenquinos és un escriptor i músic francès, va néixer a París el 1974 i d'un temps ençà hem tingut la sort de poder-lo llegir gràcies a les traduccions que s'han anat fent de la seva obra. La primera obra que ens arriba de David Fuenquinos data de l'any 2011, és la novel·la La delicadesa, amb una magnífica traducció de Jordi Martín Lloret, i en aquest llibre el que hi trobem és una història, tal com ens indica el títol, d'una delicadesa exquisida. És una novel·la d'esperança i d'imaginació i de gran elegància literària. Cal assenyalar que de seguida es va fer l'adaptació cinematogràfica d'aquesta novel·la, La delicadesa, i per altra banda ens mostra ja un dels trets característics de l'estil narratiu de David Fuenquinos. I és que aquest llibre, La delicadesa, no arriba a les 200 pàgines i té 117 capítols, alguns d'ells, òbviament, molt breus. Un any després de La delicadesa, el 2012, ens arriba Els records, aquesta vegada amb la traducció de Marta Marfany. I de nou ens trobem amb la narració d'una vida rutinària, aparentment simple, amb un protagonista, en aquesta ocasió, que treballa com a recepcionista nocturn en un hotel, però que té un desig, té un anhel, una gran aspiració, esdevenir escriptor. Per circumstàncies haurà d'abocar al passat i ens el descriurà amb una gran tendresa i dosis d'humor. I tot seguit arribem als dos llibres dels quals volem parlar sobretot en el nostre tast de lletres, perquè David Fuenquinos arriba a la consagració com a escriptor amb la publicació de Charlotte, que a nosaltres ens arriba el 2015 de la mà de Mercè Ubach com a traductora. És una novel·la de nou, senzilla, delicada, però d'una gran intensitat i d'una gran profunditat. En aquesta ocasió l'autor ens parla de Charlotte Salomon, una pintora alemanya d'origen jueu, nascuda a Berlín el 1917 i que va ser assassinada al camp de concentració d'Auschwitz quan tot just tenia 26 anys. És una història tràgica, sí, però l'estil peculiar d'aquest autor i tota l'emotivitat que hi aboca la converteixen en aquesta narració esmentada abans, profunda i delicada. L'any 1938 és l'any de la desintegració. Les últimes esperances de la Charlotte volaran en bocins. Una humiliació terrible l'espera. I arribem finalment al llibre que en aquests moments és la nostra novetat editorial dins del que correspondria a l'obra general de David Fuenquinos, perquè la traducció al català data d'aquest any passat, el 2016, de nou de la mà de Mercè Ubach, i m'estic referint a La biblioteca dels llibres rebutjats. En aquesta ocasió, l'autor de nou tria uns personatges normals i corrents, persones normals i corrents, persones d'aparença senzilla. Per exemple, tenim un bibliotecari que decideix acollir el fons de la biblioteca municipal en la qual treballa aquells manuscrits que han estat rebutjats per les editorials. Tenim, en un altre ordre de coses, tenim una editora que després de llegir un original decideix que aquella obra s'ha de publicar, s'ha d'editar i quan intenta contactar amb l'autor es troba que fa ja 2 anys que és mort. Per tant, ens trobem amb personatges d'aparença senzilla, com hem comentat fins ara en les seves obres, manté aquesta senzillesa en l'exposició, en la construcció dels personatges, però la biblioteca dels llibres rebutjats ve amarada també per tota una trama de suspens i alhora aquesta emotivitat que he comentat. En Jean-Pierre Gourbec estava orgullós del petit rètol que es podia llegir a l'entrada de la seva biblioteca.
París és l'indret ideal per arruïnar-se la vida. D'una manera o d'una altra, els lectors sempre es reconeixen en un llibre. Llegir és una emoció totalment agòtica. Inconscientment busquem el que ens parla. Els autors poden escriure les històries més esboixarrades o més improbables, que sempre trobaran lectors que els diguin: «És increïble, ha escrit la meva vida». En resum, doncs, David Fuenquinos és un autor que paga la pena llegir i seguir. És possible que més endavant, en un nou programa de Tas de Lletres, tornem a tractar alguna de les seves obres, però, si més no, ara per ara ja hem fet el nostre petit tastet. I ens retrobem en el proper programa.